Bon dia. Bon dia a totes i tots i benvinguts a la sessió informativa d'assignatures optatives. Aquesta és l'última sessió que fem de cara a la preparació de matrícula del curs vinent. Com sabeu i heu pogut veure en els diversos mitjans informatius que tenim, hem fet sessions per tots els cursos. Ens alegra veure que aquesta és una de les sessions que us motiva i veniu, perquè a vegades no tenim aquest èxit i ens agradaria sempre obtenir el mateix èxit. O sigui que animem que en els propers cursos hi hagi molta assistència. Aquesta sessió la tenim prevista per unes 2 hores aproximadament. És llarga perquè aniran venint els caps d'àrea de totes les matèries de la facultat per explicar-vos els aspectes més interessants de les assignatures, de l'oferta que es farà el curs vinent. Així mateix ens presentem. Estic acompanyada per la Maria Gundín, que és la vicedegana d'Afers Acadèmics de la facultat, que us presentarà un programa específic que tenim per poder fer assignatures de màster i altres temes. I jo mateixa, que sóc Cristina Gorgas, la cap de secretaria de la facultat, i us introduiré ara amb els aspectes, diguéssim, més administratius. Així doncs, comencem. Tota la informació que us donarem ara està penjada a la intranet, com sempre. Sempre heu d'anar a buscar allà la informació. A banda, ja us hem avançat part de tota la informació que anireu trobant al llarg del mes de juny i de juliol amb el full que us hem donat a l'entrada. En aquest full hi consten totes les assignatures que ofertarem al curs vinent. La relació d'assignatures que hi ha en aquest full és, insisteixo, el que ofertarem. No són totes les assignatures que consten en el pla d'estudis. El pla d'estudis té X assignatures, però per qüestions d'horaris, de pressupostos i d'oferta acadèmica no les podem ofertar totes. Per tant, cada any, per cada curs acadèmic, des de la facultat, s'actualitzen i seleccionen les assignatures que es donaran. Per tant, aquest és el full que per ara és el definitiu. Si hi hagués algun tipus de modificació, trobareu tota la informació actualitzada a la intranet. Per una altra banda, i com ja sabeu, perquè ja sou coneixedors i, a més, usuaris, per saber els continguts de les assignatures, ho podeu anar a buscar en els PDAs dels cursos anteriors. És a dir, podeu anar a buscar els PDAs del curs 15-16 i allà trobareu tot el contingut. No trobareu el PDA del 16-17 perquè, per reglament de la UPF, això ho fem, publiquem els PDAs abans que comenci el trimestre. Però d'un curs a un altre, en principi, no ha de canviar gaire. Sí, la qüestió de les graelles horàries i les distribucions de temes, però el contingut acadèmic, pròpiament dit, no té per què canviar. Per una altra banda, veureu que en aquesta relació d'assignatures que us hem donat, hi ha una sèrie d'assignatures optatives que comencen dient-se temes, temes actuals de recursos humans, temes actuals en direcció comercial, temes de macro, temes actuals en comptabilitat de gestió, temes actuals en política d'empresa i temes de micro. Aquestes assignatures són unes assignatures de continguts avançats i des de la facultat us demanem que sigueu ben conscients de que seleccioneu aquestes assignatures. En el moment de la matrícula, qualsevol de vosaltres la podrà escollir, però no hi ha incompatibilitat, però sí que us aconsellem que prèviament hagueu agafat les assignatures que són de la cadena
que acaba tenint temes de micro, de macro, etc. És a dir, que feu, doncs, si heu estudiat ADE, doncs, que acabeu de fer el complement de les micros i de les macros que poden ser optatives en els vostres estudis, o de recursos humans, doncs, que prèviament hagueu fet les altres assignatures més bàsiques de recursos humans. Això no vol dir que, que sense haver fet prèviament aquestes assignatures no la pugueu aprovar, però us requerirà més esforç i ja el professor parteix d'una base acadèmica, doncs que vosaltres l'hauríeu d'assolir en menys temps, que ho tingueu present. Per una altra banda, també, tal com diu aquí a la transparència, el temari d'un curs a un altre pot canviar. A les sessions prèvies que hem fet de matrícula ja us hem explicat que dintre del còmput d'assignatures optatives que podeu fer, que a la facultat són 54 crèdits per uns plans d'estudis i 59 pels altres, dintre d'aquests nombres de crèdits optatius podeu aconseguir crèdits a través d'altres activitats que no són pròpiament les assignatures de la facultat. Amb això li diem els crèdits RAC. Aquests crèdits, que són 6 crèdits, els podeu aconseguir a través de les activitats que hi ha a les transparències. Fer, sobretot, molta incidència amb els alumnes, que segurament aquí ja n'hi ha algun, que hagueu començat el grau al curs acadèmic 14-15. Hi ha algú a la sala que hagi començat el grau al 14-15? Val. Allà al fons hi ha un parell d'alumnes. Ho dic perquè que tingueu present, són alumnes ja amb curiositat prèvia, això està molt bé, que tingueu present que per llei, per tenir el títol de graduat, és indispensable haver presentat el certificat de llengua amb una de les llengües més comunes de la comunitat europea, haver presentat el certificat. Aleshores, a través d'aquest certificat, aquest certificat es pot treure a través d'idiomes UPF i podeu aconseguir també crèdits RAC. Tingueu present perquè és un requisit indispensable per poder tenir el títol de graduat. Hi ha un altre tema que s'incorporarà com a novetat al curs 16-17 i és que la Universitat Pompeu Fabra ha aprovat el que se li dirà l'optativitat transversal de lliure elecció. Això significa que qualsevol alumne de la UPF, quan té la condició per poder cursar assignatures optatives, podrà fer un nombre d'assignatures optatives d'un altre estudi. En el cas de la Facultat d'Econòmiques, això ja ens passava una mica perquè havíem ampliat optatives d'altres estudis en els nostres plans d'estudis, però l'oferta era molt limitada. Ara, a partir del 16-17, cada facultat oferirà assignatures i els alumnes hi podreu accedir. Ja no hi haurà, pels estudiants de la facultat, competireu amb els altres estudiants dels altres estudis i fàcilment hi haurà més places. Aquesta oferta d'assignatures es farà després d'haver tancat la matrícula pròpia de cada una de les facultats, de cada un dels estudis. Per tant, se suposa que hi haurà més places d'assignatures en general. Pel que fa a la facultat, tingueu present que seguim mantenint el límit d'assignatures d'aquest tipus, és a dir, d'assignatures d'altres estudis que podeu fer. Ho mantindrem a 12 crèdits, però l'oferta serà molt més àmplia. Haureu de fer atenció també en les incompatibilitats. Hi haurà assignatures que, malgrat que hi hagi oferta, a lo millor pels estudiants de la facultat hi ha incompatibilitat. Per tant, això ho haureu de tenir present. Com és un tema nou, encara l'estem treballant i no us podem concretar molta informació, però farem la difusió
forta, quan tinguem la web preparada, i ja us anirem passant la informació. Ara, en aquests moments, estem en construcció de la web, i llavors allà, quan ho tinguem implementada al web, trobareu calendari, oferta d'assignatures, incompatibilitats, etc. Tota la informació requerida perquè us pugueu matricular. Les dates per fer aquesta matrícula encara no les sabem. Primer de tot, vosaltres haureu de fer la matrícula normal de la facultat, que ja us publicarem quan serà, i aproximadament seguint altres cursos, doncs heu de comptar que serà cap allà la tercera setmana de juliol. Per tant, vosaltres feu aquesta matrícula. Si teniu pensat fer assignatures d'aquesta transversalitat, doncs teniu dues opcions. O bé deixar uns crèdits per matricular esperant aquest nou període, o matricular-vos d'assignatures optatives de la facultat i després poder fer el canvi. Perquè aquesta nova matrícula de transversalitat es farà a través del programa d'automodificació, que l'anem fent servir al llarg de tot el període de setembre. Per tant, vosaltres ja estareu oberts a poder fer aquests canvis. Heu de pensar bé què és el que més us convé. Aquest mateix reglament que permet matricular-vos de transversalitat també s'ha obert a augmentar el nombre de crèdits optatius que vosaltres podeu fer al llarg de la carrera. Fins ara vosaltres podíeu matricular de més 12 crèdits optatius i ara això s'ha incrementat a 16 crèdits. Això va bé de cara a si voleu fer algun canvi, si voleu que en el vostre certificat acadèmic doncs hi hagi més assignatures de les que són justes i necessàries, i a més voleu enriquir acadèmicament doncs els vostres coneixements. Doncs ara passo la paraula a la vicedegana Maria Gundín. Gràcies. Gracias, Cristina. Buenos días. Gracias por estar aquí y gracias también a todas estas personas del equipo de gestión que nos ayudan con esta sesión y a mis compañeros que vendrán a presentar las asignaturas de las diferentes áreas. Yo os quería hablar muy brevemente de unas asignaturas que pertenecen al máster, ¿vale? A un posgrado estrictamente académico y que también están abiertas para su matrícula y para que se incorporen sus créditos como optativas en la carrera. Se trata de asignaturas que son, digamos, que tienen una cierta complejidad, lógicamente, porque están pensadas para aquellos estudios de posgrado, pero que pueden matricular alumnos que así lo deseen. En cualquier caso, hay una sesión específica para aquellos que podáis estar interesados y se os informará de las fechas de la fecha de esta sesión. Está pensada para expedientes de media excelente, ¿vale? Más que nada porque esto será lo que garantice el éxito a la hora de cursar las mismas. Y se ofrecen solamente 3 plazas en cada asignatura de máster abiertas a alumnos de grado, ¿vale? Solamente podéis cursar por curso 2 asignaturas como máximo dentro de este programa. Entonces, en breve os informaremos de cuándo haremos esta sesión. Luego, como sabréis, porque imaginamos que por eso estáis aquí, se han hecho una especie de itinerarios en el sentido de ir recomendando asignaturas que guardan cierta similitud encaminadas a una orientación determinada, sea para un futuro académico o profesional, en diferentes áreas de conocimiento. Esto lo que os da simplemente es un conocimiento algo más potente en el área que escojáis, pero no se verá reflejado en vuestro expediente que habéis escogido la especialidad de teoría económica o la especialidad de métodos cuantitativos o de marketing. Esto no se verá reflejado de manera explícita, simplemente es una opción personal vuestra
y que, digamos, decidís escoger asignaturas del tipo tal área de conocimiento, ¿vale? Por lo tanto, no es obligatorio que matriculéis todas las asignaturas de tal área de conocimiento de carácter optativo, sino aquellas que vosotros deseéis. Simplemente se intenta orientar y agruparlas para que sepáis cuáles, digamos, son coherentes en ese, digamos, ámbito de especialización que vosotros queréis escoger. Bueno, con respecto a esto creo que no tengo que decir nada más. Lo mismo ocurre para el grado de management, ¿vale? Que como sabéis hay como cuatro áreas de conocimiento, digamos, en las cuales se agrupan las especialidades, que son marketing, contabilidad de auditoría, organización de empresa o investigación operativa, y del mismo modo que acabo de explicar, tampoco tienen una mención específica en vuestro expediente académico, pero sí que agrupan asignaturas de estas cuatro áreas, ¿vale? Por lo tanto, estaréis un poco más guiados a la hora de escoger cualquiera de ellas. Lo que sí hacemos es, cuando se han escogido más de tres asignaturas de cualquiera de estas áreas, es que tenéis como una mención, ¿vale? Un documento que acredita que estáis más especializados en cualquiera de las cuatro áreas que aquí se mencionan. Ya está. ¿Sí? Vale. Lo que haremos ahora es el profesor Guillem López, jefe de área, explicará las asignaturas de su área y bueno, iremos presentando asignaturas específicas de diferentes perfiles formativos. Llavors, Maria, abans que comenci el labor, explica... Bon dia. Conmigo empezó todo, recordaria que diria el Piqué. L'assignatura que us presento, que és troncal, és Fonaments d'Economia Pública. Aquesta és una assignatura que dona les bases per després desenvolupar diferents recorreguts que tenen dues grans vessants. Una és l'economia pública aplicada, més enllà de la teoria, que és l'assignatura que és la mare dels ous, i l'altre perfil, que és el de fiscalitat. Són dos àmbits, economia pública aplicada i fiscalitat, són les dues branques que surten d'aquesta assignatura. És una assignatura de primer trimestre que té la seva complicació, és un desenvolupament de la micro, però que ajuda molt a entendre el que potser al llarg de la carrera no vegeu amb prou propietat, que és que pràcticament la meitat de tota la generació de renta i riquesa que fan les economies occidentals està influïda, tergiversada, aquí hi ha opinions per tots els gustos, per les decisions del sector públic. No diré que això justifiqui que en el currículum vostre hi hagi d'haver la meitat d'assignatures del sector públic, perquè no és el cas, de fet n'hi ha una només, que és aquesta troncal a la que m'estic referint. Dintre ja del desenvolupament d'aquestes branques dels fonaments de l'economia pública, en el món de l'economia pública aplicada, això ja són optatives, tindreu una assignatura que té aquest títol, Economia Pública Aplicada, que el que fa és aterrar la teoria en el món concret, en referències també per al cas del nostre país. I després, ja molt particulars per la gent que li agrada prou el tema, que en aquesta mateixa branca aplicada hi ha una assignatura que és de gestió sanitària, gestió d'institucions sanitàries, que té ja un perfil molt més concret i molt més orientat a conèixer un món que potser us obre amb posterioritat a través dels diferents mestratges. El de la gestió pública, tres quarts del mateix, és una assignatura de segon trimestre que després té recorregut en un propi màster de gestió pública, que la universitat també hi és present. I dues assignatures molt específiques que són de miscel·lànies, anàlisi de polítiques públiques,
que el que fa és agafar temes d'actualitat i analitzar-les des d'aquesta òptica de la microeconomia pública aplicada i comptabilitat pública. La paraula comptabilitat pública no fa justícia potser en els seus continguts, perquè el que busca és donar instruments per a la presa de decisions en el sector públic. Es diu comptabilitat, però no només és comptabilitat, és saber fer una concessió, saber instrumentar un partenariat públic i privat o simplement fixar correctament un preu o les vostres tasses acadèmiques que tan alegrement pagau. Fora d'aquest gruix, també us vull deixar constància de que dintre de relacions laborals, ciències del treball, hi ha una assignatura de l'àrea que és l'economia del medi ambient, això ja ho podríeu agafar vosaltres pel vostre compte si us interessa, i també dintre de la facultat, si bé amb una especificitat ja entre el que és l'economia pública i el que és la història econòmica, hi ha l'assignatura de història del pensament econòmic que pertany també en aquesta mateixa diversificació de la branca, repeteixo, economia pública aplicada. L'altra branca, i amb això acabo, és la de la fiscalitat. Tenim aquí dues assignatures que són nuclears per als qui us interessin els temes, d'empresa segur, règim fiscal de l'empresa, una de les assignatures millors valorades de tot el departament, feta per professors associats, sota la meva suposadament tutela. Després hi ha una de sistema fiscal. La diferència entre règim fiscal de l'empresa i sistema fiscal és que el sistema fiscal és més general, porta la imposició directa també i porta algunes coses que sobrepassen el que afecta estrictament una empresa versus règim fiscal de l'empresa, que té a veure amb imposició indirecta, amb IVA i en societats. I després també, en el grau d'International Business Economics, hi ha una assignatura que és d'International Taxation, que és en anglès, òbviament, i que complementa un poc aquest recorregut en el món de la fiscalitat. Prometo que les branques, passejar-se per les branques és relativament divertit, però no prometo que el passar de l'arbre a la banca sigui fàcil si no hi fes un esforç. Per tant, tot aquell qui no tingui interès, possibilitats, etc., de dedicar-se com és l'objectiu d'aquesta casa, potser que millor que no pugi l'arbre. Gràcies. El profesor Gabor Lugosi os explicará ahora las asignaturas optativas dentro del perfil de métodos cuantitativos avanzados. Gracias, Gabor. ¿Ahora? Ahora sí. Buenas, estoy aquí para explicaros este conjunto de asignaturas que se llama Programa MQA, Métodos Cuantitativos Avanzados. Ya, como sabéis, estamos en el medio o el principio de una revolución tecnológica sin precedentes. Y para participar en esto hay que saber matemáticas, estadística, investigación operacional, hay que conocer métodos cuantitativos. Vale. Si alguien hoy en día es bueno en análisis de datos, en mates, en estadística, en optimización, todo esto se posiciona con una ventaja enorme en el mercado. ¿Vale? Y este grupo de asignaturas está aquí para ayudaros en esto. ¿Vale? El programa formalmente os da un papelito si cursáis al menos tres asignaturas de estos. ¿Vale? Álgebra lineal y sistemas dinámicos, análisis multivariante, que es estadística avanzada, análisis real, ahora os contaré un poco más en detalle, econometría aplicada, investigación operativa, técnicas de previsión, teoría de juegos y diseño de instituciones, marketing computacional, redes, multitudes y mercados, precios dinámicos y computación
computación estadística, ¿vale? Estas son las asignaturas. Si alguien cursa al menos tres de estas, tendrá una diploma, ¿vale? Pero lo importante no es esto, lo importante es que estas asignaturas son un poco más desafiantes que la asignatura típica, pero os ofrece unas herramientas que serán muy, muy útiles, ¿vale? Os los recomiendo mucho, ¿vale? Voy a hablar en detalle de dos asignaturas de estas, de álgebra lineal y sistemas dinámicos y análisis real, porque estas están en la área de matemáticas y del resto de las asignaturas ya los otros jefes de área os van a contar detalles. Álgebra lineal y sistemas dinámicos es... Un sistema dinámico es como el mercado, como un sistema físico, es algo que tiene algunas reglas, ¿vale? Determinísticas que describen cómo se evoluciona esto, ¿vale? Por ejemplo, si queréis entender cómo se evoluciona el precio y la inflación, se puede describir un sistema, un modelo, y luego esto se analiza. Estos son los sistemas dinámicos. Y la herramienta principal para entender los sistemas dinámicos es álgebra lineal, que conocéis de una manera limitada. En esta asignatura habrá álgebra lineal, que es muy útil no solo en análisis de sistemas dinámicos, sino en estadística, en muchos otros ámbitos, ¿vale? Es una asignatura muy chula. La profesora es excelente, Eulalia Nualart. Muy, muy recomendable, ¿vale? Si alguno de vosotros quiere estudiar más, hacer un máster, un doctorado, estas asignaturas son muy, muy útiles, ¿vale? Análisis real es una asignatura de matemáticas, ¿vale? Y esta asignatura lo que hace es, os ofrece... las bases, os enseña cómo argumentar formalmente en el lenguaje matemático, ¿vale? Y esto es muy importante si queréis estudiar un doctorado en economía o seguir estudiando lo que sea. Este tipo de saber argumentar matemáticamente, esto será muy importante en cualquier estudio, ¿vale? Otra vez, muy recomendable para los que tenéis un poco de ambición de seguir estudiando métodos cuantitativos un poco serios, ¿vale? Pues esto es todo. Gabor, igual podrías hacer alusión a networks, multitudes y mercados, bueno, redes, multitudes y mercados, para que no haya malos entendidos. Si puedes explicar un poquitín cómo es esta asignatura. No conozco, vale, los detalles de esto. Bueno, simplemente yo sé lo que no es. No sé muy bien lo que es, pero sé lo que no es. No tiene que ver con redes sociales o el uso de redes sociales para, por ejemplo, incentivar ventas, etc. ¿Vale? Sino es análisis de redes, ¿vale? De redes y de conexiones entre agentes de mercado, etc. Es algo más teórico, más con fundamento numérico. Sí, sí, todas estas asignaturas son de métodos cuantitativos. Sí. ¿Vale? Sí. Pero claro, sí que va sobre redes sociales, pero bueno, el análisis de entendimiento, por ejemplo, una red social se representa por un modelo matemático, que es un grafo. Y la teoría de grafos, o sea, hay una teoría profunda detrás de esto, es también una asignatura chula. ¿Ok? Vale. Damos paso ahora al profesor Ramón Salelles del área de Derecho, que presenta alguna asignatura nueva que ofrecemos este año y que no se ofrecía en el pasado. Gracias. Bien, buenos días. Mi nombre es José Ramón Salelles, soy profesor del área de Derecho Mercantil y quería agradecer a María y al Departamento de Economía la invitación que nos hacen para poder ofrecer esta asignatura de Derecho Mercantil en los estudios de Economía con un sentido transversal y de forma optativa. Esta es una asignatura que yo creo que es muy relevante para personas como vosotros que hacéis
estudios de economía. Es muy relevante en la perspectiva de la formación, en la medida en que el derecho es también una ciencia que puede ayudar a entender mejor la realidad económica. Vosotros estudiáis la realidad económica en la perspectiva de las ciencias económicas, con diferentes instrumentos de análisis, matemáticos, diferentes modelos. Esa realidad puede entenderse mejor con herramientas jurídicas y, de forma particular, con las herramientas que ofrece el derecho mercantil. Por otro lado, esta oferta de derecho mercantil no solo es valiosa para vuestra formación, sino también para vuestro ejercicio práctico. Cuando como profesionales economistas tengáis que trabajar en la realidad o en la práctica, haberos aproximado a diferentes instituciones de derecho mercantil os ayudará a entender mejor algunos de los problemas que como profesionales tenéis que abordar. El objetivo de la asignatura es una asignatura optativa, es por tanto aproximaros a las instituciones más relevantes de derecho mercantil para que tengáis una primera aproximación, un conocimiento general de las diferentes instituciones. Esta aproximación me parece que está especialmente indicada para aquellos de vosotros que en el ámbito de los estudios de economía os decantéis más o estéis pensando más en estudios relacionados con la empresa. Tiene mucho que ver con la economía de la empresa como organización, con el marketing, con la contabilidad, porque os ofrece la perspectiva jurídica de esas diferentes materias. La idea del curso es organizar cuatro grandes bloques en torno a la regulación del mercado y a la regulación de la empresa. Desde el punto de vista del mercado, pues veremos cuestiones que están relacionadas con el derecho de la competencia, con la competencia desleal, con los bienes inmateriales y algunos aspectos que afectan al estatuto del empresario, por ejemplo, el derecho de la contabilidad, el derecho del registro mercantil, que son aspectos que después en la práctica tienen una gran importancia. Veremos en un segundo bloque el derecho de sociedades y se trata de nuevo de entender cómo funcionan las sociedades como formas jurídicas de organización de la empresa, prestando atención al proceso de decisión en la sociedad, la posición de socio y su estructura financiera, cómo se organiza legalmente la estructura financiera de una sociedad, cuál es la regulación legal del capital, de las reservas, de la aplicación de resultados y, en definitiva, de las cuentas anuales, ver el régimen jurídico que aplica en este sistema. Un tercer bloque está relacionado con la contratación mercantil, ver los diferentes tipos de contratación que son más característicos cuando las empresas actúan en el mercado, con la centralidad que aquí tiene el contrato de compra-venta, la contratación bancaria, el contrato de seguro, el contrato de transporte y hacer una pequeña referencia a los títulos valores, todo el régimen jurídico que acompaña la utilización de cheques, de pagarés en el tráfico y que, por tanto, pues también tiene una evidente dimensión práctica. Y, finalmente, el último bloque del curso está relacionado con el concurso, las situaciones concursales, la empresa que está en crisis, la empresa que no puede cumplir con sus obligaciones, cuál es el régimen legal para tratar esa situación. ¿Cuáles son las principales características de la regulación concursal? Bien, estos son los bloques fundamentales del curso. Tenemos pensado hacer una serie de seminarios que puedan ayudar a ver estas materias con una orientación más práctica a partir de diferentes casos y creo sinceramente que puede ser una asignatura útil para completar vuestros estudios de economía con esa aproximación general al derecho mercantil. Y quiero agradecer de nuevo a María y al Departamento de Economía pues, la posibilidad que nos brinda de ofrecer esta asignatura y estoy a vuestra disposición también para cualquier comentario, duda, cuestión que podáis tener en relación con la posible matrícula o la elección de esta asignatura. Muchas gracias. Gracias, María. Perdón. Abans de que marxi el professor Salellas, hi hauria alguna pregunta per aquesta assignatura? Algú vol formular alguna pregunta? Val, doncs gràcies. Vale, gràcies. Gràcies.
Bueno, quiero agradecer a Ramón y al Departamento de Derecho porque esta asignatura nace de una iniciativa de estudiantes que demandaban alguna asignatura adicional de Derecho porque al parecer notabais a faltar esta orientación, esta formación. Entonces, bueno, pedimos al Departamento de Derecho si podrían dar una asignatura pensada para un perfil de economía y empresa y aceptaron encantados, lo cual la verdad es que agradecemos enormemente porque era algo que vosotros pedíais. Gracias. Damos paso ahora al profesor Antonio Ladrón, por ejemplo, ¿sí?, que explicará asignaturas del perfil de marketing. La dará el profesor Pedro Mir, que es un profesor asociado que ya ha colaborado con nosotros en la asignatura de New Topics in Marketing Management. En el área tenemos un total de 9 asignaturas distribuidas de una manera bastante uniforme a lo largo de los 3 trimestres. Comentaros la cadena de comercio exterior y comercio 1 y 2, que se incluye en el perfil formativo organización de empresas y el resto de asignaturas optativas del área en el perfil de marketing. ¿Qué más comentaros? Bueno, básicamente la asignatura e-business va a ser una asignatura que engloba todo lo que es gestión de comercio electrónico. Se van a ver los distintos modelos de negocio, tanto para mercados business to business, mercados industriales, como mercados business to consumer, nuevas tendencias también en economía colaborativa, modelos consumer to consumer, que es un área creciente y bastante innovadora, como sabéis. Se van a ver también en la asignatura diseño de páginas web para comercio electrónico, algo de analítica web para monitorizar y llevar el seguimiento del negocio. También lo que es compatibilización de comercio tradicional o offline con comercio online. ¿Qué más? Temas de seguridad, temas de métodos de pago o medios de pago en comercio electrónico y también se va a ver nuevas tendencias. Básicamente, nuevas tendencias se incluirá todo lo que es gestión de comunidades y redes sociales, que cada vez está teniendo un carácter más importante, cómo las empresas utilizan toda esa información de los consumidores para gestionar las comunidades de la marca. Y también tendencias a nivel de en business. Sabéis que los consumidores son cada vez más multi-device, multidispositivo, cada vez utilizan los dispositivos móviles con más frecuencia para todo lo que son gestiones, gestión de información, compra. Entonces, cómo las empresas están adaptando todo lo que es el mobile marketing dentro del comercio electrónico. Bueno, ya os dije que mi charla iba a ser breve, básicamente unas pinceladas de la nueva asignatura y business. Para el resto de asignaturas podéis ver el vídeo informativo y si tenéis cualquier duda en particular, vía email, estaré encantado de informaros. Gracias. ¿Hi hauria alguna pregunta pel professor Ladrón de Guevara en aquests moments? Alguna pregunta? Doncs, moltes gràcies. Entonces damos paso ahora a la profesora Rosemary Nagel, que nos va a hablar de las asignaturas del área de microeconomía. Now it's on.
So I'm the coordinator of microeconomics, and all the optional courses are in English, therefore I will also present them in English. Yeah, so if you want to come to these courses, you should now understand me. So we have five courses, optional courses, and I will introduce them one by one. The main issue of these optional courses is that they are application of economic concepts you have learned in the first 2 years. Yeah? So let's go to the first optional course, yeah, which is called Regulation and Competition Policy, Learning Objectives. Yeah? So you basically have to understand the economic principles of competition policy and the regulation of natural monopolies. Yeah? So basically you know the fundamentals of competition and the problems of monopolies. And this will be applied, for example, in problems of cartel, merger, tariff regulations. Yeah? And basically, what we do in all courses, we try to link them with real-life cases. Yeah? So you will read resolutions of competition regulations. Yeah? Maybe there is a real case of merger and acquisition of in a certain industry. So you will learn about these cases and you will discuss that in class. So that's the course of regulation competition policy. The next course is game theory and the design of institutions. So obviously you need to understand the fundamentals you learn in the second year in game theory, so concepts of Nash equilibrium, dominance strategies, etc. And then you apply that. Can you click, please? Yeah, continue. So for example, yeah, you can do all three. You will also talk about merger acquisition and in the context of auctions. Yeah, so you will learn about auction theory using your knowledge already of game theory. Then there are important, much more complicated models in game theory, which are so-called signaling games. And you can apply that to problems as why people have a tattoo. Yeah, they want to seem maybe tough. Or you can also have that in real-life problems of organ transplantation. Yeah, how to organize a good mechanism design that we can basically group together different people who can donate an organ and who can receive an organ. So that's the course on you applying game theory directly. The next course is in law and economics. And there basically you try to see a more unified way of regulations, laws, and economic principles. So you can talk about why is there crime? I mean, what is the ideas of crime? You talk about property laws, so we already know about property laws when we talk about externalities. And of course, the important principles are efficiency and solutions, yeah, or internalization of externalities. Yeah? So if I have a property, but with my property I can also pollute the property of another person, we want to figure out how to solve this problem for the person who is responsible for polluting the river or of the town. Yeah, and what is important in all these courses is, and what is taught in class is far away from reality, and here in all these classes we make a nice link to it. Okay, the next please. So there's a class which we call Topics in Microeconomics, and here basically, many of us in micro present our own research. Yeah? So you will be taught basically every week by another professor. And then we can have examples like bounded rational models. So models that take into account that people might not act as according to the principle of maximization. Yeah, and we try to figure out, seeing behavior of real people,
how can we incorporate this in existing models? At the same time, we also do experiments. So I come in and I guide some experiments according to these different topics. So you can have models of the media. What role does the media play in forming opinions? Then we have this year we had a very nice presentation actually by Andreo Mascolel, who also came in to ours, and he gave a very nice topic about price formation, so which you have heard in very many different areas, but he brought it all very beautifully together, presenting price formation in according to a general equilibrium. Yeah, so you have demand and supply and competitive behavior, and then he moved to bargaining, so two-person bargaining. He also showed the problem of Edgeworth box and cooperative game theory, and he also he concluded with some auctions. Yeah, and one possibility is also to talk about network externalities. Okay, at the last course I want to present is experimental economics, so that's basically my specialty, and there you really bring together actual behavior and you compare actual behavior and economic theoretical solutions. So, and the behavior can actually be produced by yourself. So you will be the subject in experiments, as you already know from many courses like Introduction to Economics and in Game Theory also, you play yourself and then you compare already these games, these outcomes of yourself with the theory. But here we really concentrate on this and we teach you also experimental methods, so how to create a game. So you all know the ultimatum game maybe from game theory. Yeah, and you play the ultimatum game and maybe you do little variations. So while in theory you just have discount factors, which are abstract, yeah, you can vary the discount factor and see how different discount factors produce different behavior. So you will do lots of replications, so to learn first, to imitate, and then at the end you will produce your own experiment. Yeah, so I think that's yeah, there was one more line. Yeah, so you basically learn to write a professional paper, as I write that in my own research. Yeah, so you have an introduction and you create your own model. And then you run the experiment in class, so you get real data, you produce the data, you compare it with a theory and you do some little statistical tests. So on the side, you learn about non-parametric statistics. So you bring together all your knowledge you have about theory and your own knowledge of acting every day in everyday life, making decisions. And this is basically what you learn in these micro courses. So always the theory, I mean the dominance is still on theory, but you apply it in very many different ways to different fields of real life, or also just adjusting the models according to the behavior we see, so you stay on a mathematical ground. And, well, you connect basically praxis with theory. Okay, that's what I wanted to say. If there are any questions, you can ask the questions also in Spanish or in Catalan, or in English. So, are there any questions? Well, questions are difficult to ask. And you can write me an email if you have particular questions. Thank you, Rosemary. Bueno, profesor Daniel Serra explicará ahora las asignaturas de producción, logística, investigación operativa. Hola, bon dia. Ara canviarem de xip, passem d'economia a empresa, i dins de l'àrea d'empresa a un perfil molt aplicat. Com veureu, hem agrupat tres perfils. S'ha agrupat un que és investigació operativa, l'altre és organització d'empreses i l'altre és de tècniques quantitatives. Estan bastant lligats entre ells. Perquè els que esteu fent ADE o management,
o inclusive Adimanas té una assignatura que és obligatòria, que és la de producció, organització de la producció o production management. Aquesta, diguem-ne que és una assignatura molt important dins del món de l'empresa. Vull dir, hi ha una empresa, evidentment hi ha una àrea de màrqueting, de finances, d'estratègia, però la core quina és? La de producció tant de serveis com de productes i tal. No? Pues, en gestió de la producció ensenyem com es gestiona una empresa, un magatzem, la logística que hi ha al voltant, etc. Aleshores, lligat a això, hi ha dues optatives, que són les d'investigació operativa i la de logística empresarial. La d'investigació operativa té un nom raro, però és molt senzill, és aplicació de mètodes quantitatius a la gestió d'una empresa. Com gestionar els stocks, com gestionar una flota de camions, com gestionar un magatzem, com gestionar tot el supply chain que té l'empresa des de l'inici de llançament del producte fins que arribi al mercat, als mercats dels consumidors. Tota una sèrie de tècniques quantitatives, d'eines molt aplicades, aquesta assignatura que la dono jo, per cert, és casos reals i aplicats d'exemples en empresa que utilitzem. Bàsicament utilitzem l'Excel, fem tot casos aplicats amb Excel, l'aula es fa en una sala d'ordinadors, únicament 40 persones, i és case solving, resolució de problemes i casos que poden aparèixer de molts tipus diferents en una organització, de problemes de finances, de producció, d'operacions, de recursos humans, etc. La segona, logística empresarial, és bàsicament una assignatura de veure com funciona la logística d'una empresa o d'una organització. Aquesta, que es fa també en anglès, business logistics, és, avui en dia es diu que la logística és el que dona l'avantatge competitiva en una empresa. Exemples com coneixeu, Zara, Mango, etc. L'avantatge que tenen sobre altres empreses és que precisament tenen una logística impecable que fa que puguin produir i arribar al consumidor d'una manera molt més eficient i directa. Doncs aquí és el que treballaríem, veure com aquestes empreses funcionen perquè la logística d'una empresa sigui cada vegada més important i sigui el valor afegit i, com deia, l'avantatge competitiva. Avui en dia, segurament fa anys, quan veia una furgoneta, un camió, posava Transportes Martínez. Pues avui la mateixa furgoneta amb el mateix conductor ja ha canviat el nom i posa Logística Martínez. No? Per què? Perquè cada vegada inclús tothom sap que aquesta és una part fonamental en la gestió d'una empresa. Després, el segon grup és perfil formatiu, organització d'empreses. Bé, és que és un joc. Fem grups i tenim un simulador d'empresa i simplement competiu un amb els altres per obtenir els millors resultats a través de la creació d'una empresa. Hi ha un mercat, un producte, heu de fer decisions de finances, de producció, de tot, de màrqueting, a nivell de pressupostos. Simuleu una empresa. Durant 10 setmanes sou empresaris i preneu decisions en tots els àmbits de l'empresa i competiu amb un ordinador i es van prenent decisions. I hi ha un model que va jutjant si les vostres decisions són bones comparades amb les decisions que fan els vostres companys. És una competició sana, en la qual es simula una empresa. I aquesta, veieu que està aquestes àrees. I finalment, les que diem tècniques quantitatives, segurament la d'investigació operativa, que és mètodes operatius, també podria estar aquí. La primera, aquestes són assignatures que són molt modernes. Modernes, dic que són state of the art del que està passant en el nostre món. El primer és xarxes, multituds i mercats. Aquí parlem de tot el fenomen digital i relacionat amb les xarxes socials i les xarxes, com afecten això a l'economia, al comerç, a totes les situacions, al comerç electrònic, etc. Tot el tema, ja repeteixo, de com les noves xarxes, no tan sols socials, productives, etc., estan transformant el món econòmic. Aquí és on s'analitza aquest fenomen. Màrqueting computacional és la part més quantitativa del que és el màrqueting avui en dia, el màrqueting digital, és com saber, al crear una web, com posicionar-la en Google, que sigui una de les primeres que surti, el que diem el SEO i el SEM, com es va posicionant, quines són les eines que es poden fer que millorem la nostra presència en tots els nous canals de distribució que poden ser Facebook o Pinterest o el que sigui, i com arribar a posicionar-se en aquest sentit.
Finalment, una altra que és increïblement nova és aquesta que preus dinàmics i gestió de l'ingrés. Tots sabeu ara que quan compreu un bitllet d'avió, depèn del dia, l'hora i a través de quin canal el compreu, trobareu preus diferents que van canviant i al cap d'una hora entreu i el preu ha canviat. No és per un atzar això, això és el que es diu revenue management. Les empreses utilitzen uns mètodes per intentar maximitzar el posicionament del preu, treure-li el màxim rendiment a el que seria l'excedent del consumidor, o sigui, o minimitzar l'excedent del consumidor, és a dir, apropiar-se dels ingressos, maximitzar els ingressos d'una empresa i com posicionar el preu. Això cada vegada s'utilitza, ja no parlo en el sector aeri, hotels, tota mena de serveis on el cost marginal és molt petit. El cost marginal és molt petit, és a dir, una plaça d'avió, més o menys, té un ingrés, que és un bitllet, però el cost és quasi zero. És bàsicament, ja ni et donen la Coca-Cola, que ja te la fan pagar. A un hotel és el mateix. Què passa? Què vol l'hotel? Tenir sempre ple l'hotel. Una habitació buida, què li passa a aquesta habitació buida? Que no ingressa res. En canvi, si la tens plena, ingresses i el cost de netejar-la és petit. Per tant, interessa, encara que sigui un preu baix, sempre tenir-la plena. I això és el que fa el revenue management. Intenta trobar com omplir tots aquests slots a un millor preu possible. Bé, en resum, jo diria que pels que feu ADE, de veritat, ADE i management i també International Business Economics i feu producció, organització de la producció, recomano molt fortament la de logística i, clar, la meva, la d'investigació d'operacions, que ja dic, són casos, i van les tres molt lligades, toquem temes que no es sobreposen, sinó són complementàries unes amb les altres. Si voleu temes de rabiosa actualitat, les tres que teniu aquí són, us puc assegurar que fa tres anys no existien aquestes assignatures, no existien ni aquí ni enlloc, i ara és on s'està treballant més en aquestes àrees. I el joc d'empresa és una manera de començar a ser empresaris, a saber prendre decisions, a saber treballar en equip i a saber competir amb els vostres competidors sempre des d'una manera sana. Bé, moltes gràcies i seguim. Ahora os explicaré algunas asignaturas, ninguna es de mi área, por lo tanto no pondré tanta pasión como Daniel Serra a la hora de explicarlas, pero se trata de compañeros que no han podido venir a explicar el contenido de las mismas y por lo tanto lo haré yo brevemente. Y si me ponéis la transparencia, más que nada, en la transparencia veréis, igual que habéis ido viendo hasta ahora, qué grupos hay en inglés de cada una de las asignaturas que se han ido presentando. Del mismo modo que aquí también podéis ver esta información. En el caso de Economía Financiera Internacional, en esta asignatura se estudian los flujos de comercio entre países y flujos de capital, inversiones en cartera, activos diferentes, activos financieros, cuestiones como el funcionamiento de los bancos internacionales, de los sistemas financieros a nivel internacional. Y con todas las herramientas que se estudian en esta asignatura de carácter financiero, podréis entender de una manera mucho más profunda y rigurosa los orígenes de la crisis financiera, de la cual todavía nos estamos recuperando, y la evolución de la misma y las consecuencias que ha ido teniendo en el cambio de algún análisis de valores, de activos, de análisis de riesgo, etc. Entonces, estas son las cuestiones que se analizan en la primera asignatura que quería comentar, que es Economía Financiera Internacional. Luego, por otro lado, en el caso de Econometría Aplicada, es una asignatura que pertenece al grupo de métodos cuantitativos avanzados y en esta asignatura quiero hacer hincapié en la necesidad de haber cursado, si no recuerdo mal, son tres econometrías previamente. ¿Vale? Tres econometrías y esta sería la cuarta econometría, que es un colofón perfecto para aquellos de vosotros que queráis tener un dominio amplio de las herramientas de la econometría para el análisis de cualquier tipo de decisión que pueda ser de índole puramente económica o una decisión orientada y aplicada al mundo empresarial. En ambos casos es una asignatura sumamente útil
de un gran rigor cuantitativo. En el caso de temas actuales en política de empresa, esta asignatura se fundamenta en análisis del caso, ¿vale? Y se trata de aplicar herramientas que habéis adquirido de tipo analítico en la carrera, aplicarlas a casos reales de empresa. Y se trabaja en grupo, ¿vale? Tutorizados por el profesor, digamos, poniendo en práctica todas estas herramientas más técnicas que habéis ido adquiriendo previamente para analizar casos y preguntas que responden a una realidad de una empresa que existe de verdad. Y por último quería comentaros una asignatura que habla de temas, bueno, como decía Cristina Gorgas al principio, temas de recursos humanos y por lo tanto también sería una asignatura de cierre dentro del grado de asignaturas previas que hayáis podido estudiar al respecto de recursos humanos, en el cual lo que se hace es analizar las características de los puestos de trabajo y por lo tanto el perfil adecuado de los trabajadores para desempeñar de la manera más eficiente y motivadora digamos, su tarea, métodos actuales de reclutamiento, formación de recursos humanos, evaluación de esta formación en un mundo muy cambiante que, como sabéis, estamos viviendo en cuanto a globalización, uso de nuevas tecnologías. Se analizan también a la planificación de las carreras profesionales de los trabajadores dentro de una empresa, porque es fundamental para una empresa que sus trabajadores, digamos, saquen o den a la empresa lo mejor de sí mismos desde el punto de vista profesional, que estén motivados, que tengan una carrera empresarial adecuada, que tengan un rendimiento elevado y, por lo tanto, también se estudia aquí los diseños de sistemas, digamos, de salario, de salarial, o sea, cómo se puede retribuir de manera adecuada aquellas características que yo quiero que mis empleados tengan. ¿Vale? Entonces, todo esto se trata en esta asignatura, que también se analiza en casos concretos de cierre al respecto de recursos humanos. Y con esto yo creo que el resto de las asignaturas las explicarán los jefes de área, como hemos venido haciendo hasta ahora. Y ahora mismo el profesor Albert Satorra, ¿vale?, del área de estadística, explicará las asignaturas que se ofrecen de carácter optativo. Bonsoir a tothom. Sí, jo us parlaré d'assignatures d'estadística. De fet, són tres signatures que són part de signatures del MQA, dels mètodes quantitatius avançats. A veure, hi ha un vídeo penjat on explico aquestes signatures, però que pot ser també útil aquesta presentació ara. Són tres assignatures del MQA. Són assignatures matemàtiques formals, però no és matemàtica, sinó que pretén ser... Són tres assignatures instrumentals, o sigui, no ensenyarem economia, però ensenyem instruments per fer economia. Economia no molt modern, amb totes les noves tecnologies, i economia, a més, en un sentit ampli. De fet, l'economia està eixamplant i està entrant a tot arreu. No? Doncs bé, si volem entrar a tot arreu, tenim de tenir eines avui dia, i aquestes eines que tracten aquestes assignatures, això és una finestra de formació que teniu a l'abast, jo dic, ostres, és una sort, teniu a l'abast aquestes feines, aprofitant que teniu un grau de 4 anys, doncs teniu aquesta finestra de formació, que són tres assignatures que no són encadenades ni són totes independents. Dues són clàssiques, l'anàlisi multivariant i les tècniques de previsió, això és un clàssic, és el moment zero de la nostra facultat. Poder, les tècniques de previsió és la més natural dintre de l'economia, perquè la major part de les dades són són sèries temporals, els països al llarg del temps, doncs, bueno, generen informació estadística, doncs, en sèrie temporal,
i si mirem els estocs i com evolucionen, doncs, els estocs financers doncs, generen evolució de tipus temporal, i això són sèries temporals, i hi ha tota una metodologia estadística adreçada precisament a treure l'entrellat dels misteris d'aquestes dades i poder avançar al futur, per fer previsió, o trobar estructura, trobar grups d'actius, etc. Llavors, l'assignatura tècniques de previsió, dic, és el clàssic, que començarà doncs, regressió més enllà, perquè ja introduïm sèrie temporal, i tots els models lineals i no lineals de sèries temporals. Tindrem un professor, Christian Braumes, que és un professional de primera divisió en aquests temes, i és una ocasió doncs, bueno, per aprendre sobre el que hi ha i el que ve en aquesta assignatura. És de grau, de grau, però apunta doncs, a tots els plantejaments d'aquestes tècniques. L'anàlisi multivariant és un altre clàssic, va començar com potser encara no semblava clar que això fos important per l'economia, perquè es feia més servir en ciències socials, però com que l'economia doncs, està també a tot arreu, la idea és tenir grans bases de dades i què fem? I no tenim massa idees de què hi ha, doncs bé, la reducció de dimensió, un concepte que no se treballarà, i fer grups. Jo voldria fer doncs, segmentar els estudiants que esteu aquí, si doneu informació, us passo una enquesta i em contesteu un vintena de preguntes, doncs podria fer grups. I aquí tinc els que són de, amb aquest tipus de preferència, els que d'altres, en màrqueting, per exemple, preferència de segmentació de clients, però és més general. És, de fet, a més, l'anàlisi multivariant és una ocasió per donar-la no com a caixa de negra de coses tancades, sinó com que sou joves amb ganes d'aprendre, doncs us obrim la caixa i ensenyar com, quina és la matemàtica que es fa servir al darrere per entendre doncs, els fonaments. És a dir, podria ser una assignatura que no oblidés d'això. Però té diverses potes. Té la pota de matemàtica, d'aquest entrellat, d'aquest obrir caixa negra i fer matemàtiques i repassar el que ja pensàveu, que això ja es havia oblidat, que no sabia per res, que és càlcul matricial. No us assusteu. Càlcul matricial no us assusteu perquè no fem càlcul matricial. És com instrument adreçat a entendre les tècniques que es fan servir. Llavors té una pota computacional que s'insisteix. I també té una altra porta, que és un treball, que aleshores és la prova del nou de si això ho enteneu i si se sap fer o no. És una assignatura que vol tant, totes tres, vol venir classe i no és una assignatura per omplir, per fer relleno, sinó que és una assignatura per marcar, que quedeu una mica marcats i que tingueu doncs, nou instrumental i que... veure, tot un instrument essencial en estadística avui dia, per bé o per mal, no ho sé, és l'ordinador, molta dada, la computació. La computació no la fem a mà, la fem amb eines d'ordinador, i aleshores avui, ara tenim un nou paradigma de computació que és R, que és un software lliure. Lliure, pels que nosaltres, doncs, escolta, per què tenim de pagar pel software? Doncs hi ha software lliure, el millor del món en estadística, perquè hi ha darrere tota la comunitat d'estadística mundial, hem patat fronteres ja, el món doncs, és gran, és el que hi ha, i R es fa servir tant en la primera, en les tècniques de previsió, és a dir, l'eina bàsica és R, cal per fer tècniques de previsió necessiteu saber estadística i econometria, no necessiteu R, però sí que el fareu servir. I anàlisi multivariant és exactament el mateix, necessiteu estadística només, econometria doncs, també, però l'estadística, i també fareu servir R intensament. Vols que els fa por a R, doncs no patir, bueno, és a dir, que no els aturi tampoc el por, perquè són prou joves per no tenir-ne. No? Si hi ha bueno, ganes d'aprendre, això sí, de no ser una assignatura de bueno, esperar l'examen i poder repassar. No, això no són per què. I aleshores, clar, una assignatura nova de les modernes, que vull dir perquè els programes que teniu s'actualitzen, doncs, i és computació estadística moderna amb R, o Modern Statistical Computing. I R, és l'objectiu. Clar, l'objectiu és que puguem, per aquells que l'heu après o no l'heu après, si sabeu zero, tant és igual, ja està bé, però s'aprèn a navegar, a nedar, en el món de la computació,
en l'aigua aquesta de R, que és software lliure, que el podeu tenir al vostre PC personal, etc. I aleshores es fa l'elemental, l'intermedi i l'avançat, depèn ja dels vostres interessos personals. I aquest és l'assignatura nova que permet fer dues coses. Mentre aprenem R, repassem estadística. I la repassem tota. Des d'anàlisi de dades, la inferència i les econometries. És a dir, que se suposa que vosaltres sortiu al carrer i bueno, teniu una eina que no necessiteu a ningú. I no solament això, teniu una altra eina que és essencial per poder estar preparats per això, descobrir i muntar nous tinglados i noves formes de treballar, que és programació. Us dona, de passada, una eina de programació, que la millor podeu utilitzar en un context que no és d'estadística, però que necessiteu programar un algoritme. Resulta que R doncs, té aquestes polivalents i aquesta assignatura doncs, està, bueno, es va fer, s'està construint, està construïda ja, però vull dir que estem alerta amb què podem donar, què no. És una assignatura que és nova i que pretén ser... És independent de les altres, és a dir, que les tres assignatures no és que heu de fer una després l'altra, no, totes són independents. Podeu fer time series i no fer-ne cap més, podeu fer només anàlisi multivariant, podeu fer computació. Si feu les dues primeres, fareu servir R, n'aprendreu. Si feu la tercera, doncs, aprendreu R d'una manera estructurada i entretindreu més el temps i també repassarem tota l'estadística i sortireu al carrer i sereu economistes bons o perillosos. En qualsevol cas, la programació és una eina per fer economia, una eina que per fer l'economia bé i per fer l'economia malament, però és una eina necessària avui dia, entenem, per això estan aquí aquestes assignatures. I pregunteu als companys, és la millor estratègia també, com fan, no sé què, i com has anat amb les experiències d'aquestes assignatures, però sí que són assignatures que, insisteixo, no són per fer-les a ratet, sinó per poder marcar un perfil vostre. Moltes gràcies. Gràcies. Alguna? Alguna pregunta pel professor Satorra? No hi ha preguntes? Molt bé. Gràcies. Ara el professor Josep Maria López us parlarà de les assignatures de l'àrea de comptabilitat i auditoria. Bé, bon dia a tothom. Jo us presentaré les quatre assignatures optatives de l'àrea de comptabilitat. La primera és temes actuals en comptabilitat de gestió. Aquesta assignatura jo la defineixo una mica com l'assignatura que aprofundeix temes que potser s'han vist en altres matèries específiques de comptabilitat, però no amb la profunditat que potser doncs, s'han de veure. Hi ha altres temes que no es veuen amb les assignatures perquè probablement no toca, de la carrera. Concretament, temes actuals en comptabilitat de gestió és una assignatura que ja fa anys que l'estem donant, que l'hem anat transformant perquè inicialment era una assignatura que englobava més control de gestió. Actualment potser no toca tant el que és control de gestió, sinó que toca temes molt específics però molt interessants. Jo la qualifico d'una assignatura apassionant, no perquè la doni jo, però sí que realment és una assignatura interessantíssima. Per què? Per exemple, primer tema que es toca, doncs tot l'anàlisi d'operacions societàries, augments, disminucions, dissolucions, fusions de societats, analitzades tant des de la perspectiva mercantil com des de la perspectiva econòmica i comptable. Després, un altre aspecte que es toca també amb bastanta profunditat és les tècniques de descobriment de la comptabilitat creativa. Això és un tema que avui en dia, desgraciadament, en el món empresarial hi ha hagut molts escàndols, molts casos d'empreses que han fet un mal ús de la comptabilitat creativa i en aquesta assignatura, precisament, en aquest apartat, precisament el que pretenem és ajudar a donar les eines perquè es pugui descobrir o detectar quan hi ha intents de maquillatge en els comptes. Després, un tercer punt que també treballem amb bastanta profunditat és totes les tècniques de valoració d'empresa,
però no solament a nivell d'aplicació de mètodes de valoració d'empresa, sinó de procediment. És a dir, és molt fàcil aplicar els mètodes de valoració d'empreses, és molt fàcil o relativament fàcil aplicar unes taxes de descompte, però l'important és veure tot el cicle, des de que m'encarreguen una valoració fins que emeto l'informe. El quart capítol fa referència al capital intel·lectual, analitzat des de la perspectiva de control de gestió, és a dir, de tècniques d'avaluació del capital intel·lectual, i després la segona part és l'avaluació des del punt de vista retributiu. Al cinquè punt analitzem tot el que és la comptabilitat mediambiental, que això és un tema bastant desconegut, però que en el món empresarial requereix molt cuidado i requereix molta cura, perquè les obligacions per part de l'administració al respecte són importants. I el darrer punt fa referència a el que és el control intern, però no el control intern enfocat des de la perspectiva d'auditoria, sinó des d'organització interna de l'empresa, és a dir, quins són els principis, quines són les tècniques de control intern. Tot això, evidentment, està enfocat des d'una perspectiva molt pràctica, amb casos pràctics intercalats, i a nivell de seminaris, evidentment, doncs, també tots són casos pràctics que es van desenvolupant. Aquesta assignatura jo crec que és molt útil per totes aquelles persones que vulguin anar cap a l'àrea de control, financera, tresoreria i administració en general. Això en quant a temes actuals en comptabilitat de gestió. Si passem a la següent, que és control de gestió, és una assignatura que bàsicament enfoca més tot el que fa referència al control econòmic purament de l'empresa. Començant per el que és la planificació estratègica, continuant per el que és pròpiament dit el control de gestió, el control pressupostari, tot el que fa referència al control de costos i el que és la planificació financera. És una assignatura, jo la qualificaria també d'interessantíssima, a part de que la dona un company que és un professional com a copa d'un pi, que és el David Carrión, i és una persona doncs, que és controller també, i per tant és una persona que millor que ell ningú la pot donar. Per tant, jo diria que aquesta assignatura conjuntament amb l'anterior són molt complementàries. Anteriorment, quan vaig començar jo a donar l'assignatura a temes actuals, tocava alguns temes d'aquests, després ho vam segregar, i penso que no és incompatible escollir temes actuals amb escollir control de gestió, sinó tot el contrari. És molt interessant perquè es veu, ens dona una visió molt àmplia, no solament del control en l'empresa, sinó d'altres temes generals. Com a tercera assignatura presentaré auditoria. Bé, jo per deformació professional no puc parlar mai malament de l'auditoria, per tant, jo sempre és una assignatura que la recomano. Simplement dius que auditoria us hi dedicareu o no us hi dedicareu, però avui en dia és un dels mercats amb expansió i és un dels mercats amb més futur professional per a les persones que esteu aquí. És a dir, que d'alguna manera, i això us ho dic per experiència, perquè ja fa uns quants anys que la donem, la meva companya Teresa i un servidor, i us puc assegurar que és una de les assignatures que permet amb bastanta facilitat poder trobar feina, o si més no entrar en el món de l'auditoria. Després jo crec que és important també, en el mercat laboral, perdó, crec que és important també perquè d'alguna manera són 30 hores, es dona una visió molt genèrica de la matèria, perquè en 30 hores és molt difícil poder tenir un domini de la matèria d'auditoria, penseu que és amplíssima, penseu que els cursos de formació per accés en el Registre Oficial d'Auditors de Comptes doncs duren un any acadèmic, amb multitud de matèries, per tant, en 30 hores fem el que podem, però sí que donem una visió prou àmplia de lo que és la matèria, és a dir, començant per legislació, és a dir, normes internacionals d'auditoria, que en definitiva són les que regulen l'activitat, després planificació, àrees de treball i per últim informes. Llavors, vol dir que estem donant una visió molt àmplia, si més no, perquè tingueu clar si això us pot agradar i continuar aprofundint més sobre el tema després de cara a fer cursos d'accés al ROAC o no. Evidentment, també té els seus seminaris que aprofundeixen en molts casos pràctics
tant d'informes com de procediments analítics, com de planificació, etc. I per últim, jo us presentaré la gestió d'empreses no lucratives. Aquesta assignatura bàsicament està enfocada a emprenedors, a persones que vulguin assolir o entrar en el món de l'emprenedoria, o a consultors d'àrees o d'entitats no lucratives. Bàsicament, l'assignatura en si mateixa, doncs, el que fa és una anàlisi del marc econòmic i jurídic del sector no lucratiu, que avui en dia està cada vegada agafant més força en tots els aspectes, de l'emprenedoria social i el seu impacte social, i després, per últim, doncs, del que són generadors d'idees, generació d'idees de negocis socials, i veure com es poden finançar. La metodologia didàctica, bàsicament, està en la presentació d'idees d'empreses de caràcter social. Bé, jo una mica us he exposat molt ràpidament aquestes quatre assignatures. Si teniu alguna pregunta, estic a la vostra disposició. Si no, amb molt de gust, doncs m'envieu un correu electrònic i estaré encantat de contestar-vos i ajudar-vos. Ara sou vosaltres qui heu de decidir. Moltes gràcies. No hi ha preguntes pel professor López? Bé, seguim endavant, doncs. Ara el professor Marc Lemenestrel us parlarà de les assignatures d'organització d'empreses. So I'm going to present three electives. The three of them are in English, and the three of them are from the area that is called strategy. And maybe the best is to explain a bit like the philosophy that is behind. You know, you've been told that you know, to make good decisions, you have to maximize utility, and that business firms, they have to maximize profit, and then governments, you know, they have to maximize economic growth. And so these courses, they all share the idea that this is not good enough, you know, it's not smart enough if you only do that. You can think of it as the Barca going to play, you know, and thinking only about winning. I think it takes a bit more to do more than a club, you know. It takes also a culture, it takes a certain way of people, and sometimes also it takes not to put all your attention to the goal, because if you put all your attention to the goal, then you're missing many things, you know. So these electives have this idea that life and behavior and intelligence is not just about maximizing a numerical function, it's not just about number, and is trying to get into this. So often it is called soft, but in fact it's quite hard, you know, because it's difficult to be rigorous in your analysis of the relational and the human part of behavior, and it requires talent. And we have a lot of talent in these electives. The first one is Gaël Lemens. It's a course about the socio-psychology of organization. So it means, you know, all the norms, culture, principles, rules, structures, beliefs, habits, emotions also that are present in organization and are shaping also the way the organization is taking its decision. And the course that has designed Gaël is designed so that in order to make it interesting for you also. So it means that to have an opportunity to reflect on what is your personal project and what is your professional ambition, and how you can understand some key aspects of organization to be effective in your work as a professional. Yes, you can go. I mean, the methodology, you know, I mean, like, there is a lot of studies about behavior, but it's called social psychology. So we have many experiments, we have concepts, we have theories, we have frameworks to try to understand, you know, for instance, if how people act, you know, and how they can be convinced,
and how in fact, you know, what they do is much more complex than what they think they do, you know. So it's also about how the organization is shaping how you think and is modifying what you're doing, you know. So it can also be seen, and often it is done like that, as techniques of manipulation or techniques of conviction. So this is Gaël. I think like for all the pictures you have to add 7 years, and in some cases maybe 7 kilos. So we have put like young faces, you know, but we have aged since these pictures. Yeah, so he's brilliant. I mean, like you will see, he's doing very interesting research also, and he's educated in the States, in Stanford. Okay. There is a course. It's related. It's more psychology and business. So it's more like individual, socio-psychology is about like more the collective. And this is a course about the psychology of business. So I would say is all what is happening beyond, you know, beyond just, you know, forming a goal and trying to reach that goal, you know, it's all what happens in your head and all the interplay between your emotion and your thinking. So it's a good course to know a few tricks to be happy, and also a few tricks to be open to the things that we feel but that we don't understand at first. The way it is designed is to be practical, and it means like two main objectives: one, which is to help you to make better decisions. And second, to communicate better. The way we speak to others is having a great importance in the effectiveness of our work. And it is interesting to look at how it works, how can we understand that, and how we can put it in practice. Yes, yes, yes. So, yeah, this is... group projects, I mean, this is quite standard. You have a picture of Jordi also. Can you go? Yes, you see, he's a happy man, and you're gonna have a happy time with him, you know. Good. Then there is a course that I am teaching. It's a course, it's called International Business Policy, because I mean, that was the title that was given to me, but the idea is really to take an ethical perspective, which is more or less to look at all the aspects of business which precisely are not just about making money, and it's about social issues and social justice, you know, what is the role of business in international business in a democratic world that is mainly national, and what are the multiple forms of influence between politics and business. It's also a course about the planet and the fact that the way we are producing goods and progressing and looking for prosperity is in fact, you know, exhausting natural resources and creating quite a lot of pollution that is threatening the ability to sustain that sort of model. And it's also about human values, what matters for people as people, and so it can be just like a sense of accomplishment and just finding some meaning in your work when you work in business. So there is a bit of the dark side of business, and there is also a bit of the dreams that you can do with business. Yes, can we go? Yeah, it's a class that is soft, but it's very hard because of emotions. Most of the things that you are going to learn in the course are difficult to process, and you will be... Thank you. So you will be evaluated at each
class, you know, each class, so the theory classes, you learn the material and you learn what you need to learn before coming to class. And then you start with an exam to check you have learned, and then we discuss about even more interesting things. And for the seminars, you have to prepare an assignment. And so for each class, so twice a week, I'm giving you a grade and a feedback. So it's tough, but for me in particular, to correct and to grade all these copies. But for you, it's an opportunity to have feedback about your ability to have an argument, which is not just repeating what I'm saying, you know, but developing your own opinion on values-loaded issues. So don't take the course just because it's easy. It requires quite a lot of work. Yes, can I have... this is the picture 8 years ago, you know, so thank you very much. Alguna pregunta pel professor Le Menestrel? Doncs moltes gràcies. Thank you. Ara té la paraula el professor Albert Carreras, que ens explicarà les assignatures del perfil formatiu d'història. Gràcies. Podeu posar la transparència? Aquesta, perfecte. Moltes gràcies. Aquí us presento l'oferta que farem per tercer i quart en els diferents graus. En primer lloc, Història Econòmica de Catalunya. Aquesta és nova. Feia anys que no la fèiem. L'havia fet durant tota una colla d'anys en Jordi Nadal, que era una de les grans autoritats en la matèria. L'hem deixada de fer un temps i ara aquesta la faré jo, Albert Carreras, que després d'haver estat uns anys a la Generalitat tinc moltes ganes d'explicar la història econòmica de Catalunya des de potser temps remots fins a l'actualitat més roent, incorporant el que representa també una explicació detallada del que és l'evolució i els problemes i els desafiaments de l'economia de Catalunya en els últims anys. De manera que vol ser una visió de llarg termini que identifiqui els trets essencials de l'economia catalana al llarg del temps, alhora que es concentri amb molta atenció també en el que són els desafiaments corrents. Aquesta bàsicament la donaré jo, però convidaré alguns col·legues també a donar algunes classes en funció de la seva especialitat. La segona en aquesta llista és història de perdona, aquesta la donarem en català. La segona, història de l'empresa internacional, que recordem que és també International Business History, que la donem en anglès, la dona l'Anna Soler, que és també la professora d'International Economic and Business History al grau d'International Business Economics. Aquesta és una optativa oberta a tots els graus, és aprofundir la formació que s'ha donat en les matèries inicials, que poden ser d'història de l'empresa o d'història econòmica i de l'empresa, centrades de manera que siguin el més, diguem-ne, universals de cobertura, tant en termes de comparatives, de tendències, d'estils internacionals, de gestió internacional de l'empresa al llarg de la història, focalitzant en tots aquells elements que permeten tenir una comprensió, diguem, basada en casos ben treballats del que són els diversos estils d'empreses, els diversos estils empresarials de països i els diversos estils de multinacionals. La següent, història del pensament econòmic. Aquesta la donarà enguany, l'any vinent la donarà un tàndem que serà Salvador Estapé i Josep Maria Vegara. Josep Maria Vegara és qui l'ha donada enguany, en Salvador Estapé l'havia donat fa alguns anys. Història del pensament econòmic és un repàs de les grans contribucions, els problemes que s'han plantejat en el desenvolupament de l'economia, del pensament econòmic, vinculades als autors que les han desenvolupat i a les tendències d'anàlisi de pensament que s'han desenvolupat des de l'inici de l'economia com a pensament diferenciat, i això comença doncs, més o menys en temps remots medievals, però els pares fundadors són tots del segle XVIII, i portant-la fins a l'actualitat. És l'assignatura que ens permet tant visitar
aquells elements que són com les prèvies de totes les coses que s'estudien en els estudis d'economia, les prèvies en el sentit, els que han pensat aquells elements que després són els que s'estudien a economia, com tots aquells que han estudiat o han fet anàlisis o han fet plantejaments teòrics en economia que poden ser divergents dels que actualment es presenten. De manera que per tant, permet atendre les queixes de tots els que demanen visions alternatives. Aquí mirem de donar una bona presentació de visions teòriques alternatives, com aquells que s'interessen en per què ens preocupem pel que ens preocupem i d'on ve aquesta preocupació. De manera que permet veure també una miqueta la gènesi de com s'han anat seleccionant els problemes que ara constitueixen el que s'estudia i com s'han abandonat alguns, com se n'han triat uns d'altres i com n'hi ha d'altres o altres pensadors que poden ser també d'interès de considerar. Cobreix, per tant, una temàtica molt àmplia per la qual, partint de la base de que ja esteu familiaritzats amb el que són els estudis d'economia, i anem a fer un plantejament, diguem-ne, crític des de tots els punts de vista d'aquests estudis. Aquesta es dona en català. La següent, Economia Europea, European Economy, aquesta de fet hi ha dos grups, un en anglès i l'altre en català, i l'any vinent la donarà l'Oriol Garcés. Aquesta és una assignatura que tenim que té molta trajectòria, està molt provada, està molt optimitzada i, de fet, tenim l'orgull dintre de la nostra àrea, que és l'assignatura que està tenint en els últims anys les millors valoracions per part de vosaltres, o sigui que és la més, diguem-ne, està al rànquing, la primera de les més apreciades, i esperem que això duri. És una assignatura en la que el que presentem és l'anàlisi de l'economia europea des de les conseqüències de la Segona Guerra Mundial fins als desafiaments actuals. No és una història de la integració econòmica europea, però inclou una història de la integració econòmica europea. És per què s'ha plantejat la integració econòmica europea, quins han estat els grans desafiaments que es van plantejar a Europa després de la Segona Guerra Mundial i com es van finalment resoldre amb diversos formats d'integració econòmica regionals, com aquests han anat evolucionant, quins desafiaments han tingut, quines respostes se'ls ha donat, com això ha anat marcant els passos que ha anat fent el que va ser inicialment la Comunitat Econòmica Europea, però també l'EFTA, també el Comecon, com s'han anat desplegant i en alguns casos dissolvent o absorbint els diversos formats d'integració econòmica regional, quins han estat els desafiaments que en cada moment s'han anat plantejant i dedica també un temps important a entendre quina és tota la problemàtica que hi ha davant dels desafiaments actuals. L'ascens de l'euroscepticisme, la desafecció davant de la capacitat de reacció davant de la crisi, quins problemes planteja la integració econòmica europea per tirar cap endavant i la integració europea en general, quines visions alternatives hi ha al respecte. La següent, Història Econòmica d'Amèrica Llatina, aquesta la donem en castellà i la dona en Xavier Tafonell. És, com el seu nom indica, una història econòmica d'aquest espai, que és l'Amèrica Llatina, per tant, diguem-ne des de Mèxic fins a Argentina i Xile, que el considerem en una visió, diguem, de llarg termini, des del segle XVIII com a origen, però molt bàsicament centrat sobre des del moment de les independències dels estats llatinoamericans, que això és a començaments del segle XIX, fins ara, i fa una revisió que, diguem, que focalitza i amplia molts dels coneixements que s'han començat a veure a la història econòmica i de l'empresa mundials i el centra en aquest espai que és alhora atractiu perquè és culturalment més proper, ha tingut uns impactes molt grans en relació a la globalització, hi ha participat molt quan la globalització ha anat bé i ha patit molt quan s'han tancat els mercats a escala mundial i té un desenvolupament que podríem dir que des de molts punts de vista és com un mirall del que ha estat l'economia europea, un mirall en el que les coses queden distorsionades i tots els impactes que hi ha hagut a l'economia europea els han percebut a Amèrica Llatina de maneres diferenciades. En la mesura en què nosaltres estem ara vivint des d'una perifèria europea,
aquesta és una assignatura particularment interessant perquè ens permet fer entendre molts elements que estem vivint nosaltres ara que s'han viscut abans a Amèrica Llatina en la seva història econòmica. I des d'aquest punt de vista diu molt sobre tot allò que ens està passant perquè, diguem-ne, una de les possibilitats que tenim de futur és tirar cap endavant, però una de les possibilitats que tenim de futur és tirar cap endarrere o simplement quedar aparcats en algun lloc en el recorregut de la història. Des d'aquest punt de vista, la història econòmica d'Amèrica Llatina és un dels llocs on mirar què ens pot passar, que és més interessant i més alliçonador. Finalment, l'última d'aquesta llista és present i futur de la integració europea. Aquesta es dona en català i la donen l'Albert Vinyes i en Carles Gasòliva, que són els que l'han vingut durant tots els últims anys. I aquesta sí que està centrada molt estrictament en el procés d'integració europea, especialment en els elements d'integració econòmica, però en general l'integració europea, tant en la seva evolució històrica com en les seves estructures i polítiques que estan definides, i mirant sempre d'explicar fins a l'última notícia de què és el que hi ha actualment, quins són els elements que actualment estan assentats en termes de polítiques, quins són aquells elements que estan en revisió, quins són aquells elements que ja, diguem-ne, no ho estan en absolut i estan molt consolidats. Ara, per exemple, doncs, quan es parla de si Gran Bretanya surt o no surt de la Unió Europea, doncs això afecta molt en aquest curs, per descomptat. Però una de les coses que segurament podeu aprendre més en aquest curs és, encara que Gran Bretanya sortís, quines coses no es canviarien, quines coses estan tan lligades que de fet no es canviarien. Quan es parla de si en cas d'independència Catalunya entrés o no entrés, quines són aquelles coses que són com permanents i estabilitzades. O quan es parla, què diria jo, que Turquia, que si no entra o entra, doncs quines coses, encara que entri o no entri, té en qualsevol cas perquè les ha aconseguit per altres bandes. És el conjunt del que són els elements de la integració europea, com es despleguen, però també quins elements d'aquesta integració europea han passat a compartir-se en qualsevol cas. Com sabeu, ara, tot i que la frontera del que són membres és molt clara, la frontera del que són els que poden gaudir de les polítiques és una mica més imprecisa i s'ha de conèixer amb una mica de detall, i també assenyala quines d'aquestes polítiques tenen molt element de consens, quines hi ha ningú dubte que es mantenen en qualsevol cas i quines poden, en canvi, quedar reduïdes en termes d'espai. Bé, aquesta és l'oferta que fem des del que en diem el perfil formatiu d'història. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Alguna pregunta pel professor Carreras? Si no, ho deixem pel final. Molt bé, doncs ara donarem la paraula a la professora Alessandra Bonfiglioli, que ens parlarà de les assignatures de macroeconomia. Sí, buenos días. Llegamos al final, a las optativas de macro, que son tres. La primera es la de desarrollo económico, la impartirá, como cada año, Xavier Sala y Martín. Creo que no necesita ninguna introducción. Esta asignatura se imparte en el tercer trimestre y trata de temas relacionados con el desarrollo y el crecimiento. Ahora, las preguntas, digamos a grandes rasgos, las preguntas principales que se planteará este curso, esta asignatura, son ¿por qué hay pobreza en casi todos los países? ¿Hay más en algunos, hay menos en otros? ¿Por qué hay tanta desigualdad a nivel de renta y de nivel de vida entre países, pero también dentro de cada país, y cómo esta desigualdad ha ido evolucionando a lo largo de los años? Por ejemplo, ¿por qué China partió de un PIB per cápita de una décima parte del PIB de Estados Unidos y ahora ha crecido mucho? ¿Y por qué otros países africanos que partían hace 20 años del mismo nivel de renta per cápita han llegado a mucho menos allá o se han quedado donde estaban? Entonces, estas son preguntas muy importantes, muy relevantes para los economistas, para los macroeconomistas y para todo economista que quiera abordar temas de desarrollo. ¿Qué impacto tienen la pobreza y la desigualdad dentro de un país sobre lo que es la felicidad o el bienestar de la gente? ¿Y cómo el crecimiento puede interactuar con estas variables? ¿Cómo puede el crecimiento hacer que disminuya la pobreza,
se reduzca la desigualdad o al revés. ¿Cómo puede ocurrir que en una sociedad que está creciendo aumente la desigualdad e incluso puede aumentar la pobreza para algunas personas? Entonces, para abordar estos macro temas, digamos, lo que haréis será primero estudiar lo que es la teoría básica fundamental del crecimiento. Entonces, partiendo de los primeros modelos que se trataron en los años 60-70, para llegar a modelos más actuales, donde nos podemos confrontar también con el papel jugado, por ejemplo, por las políticas del gobierno, que puede fomentar tanto la demanda como fomentar la innovación, la I+D. Y ver en concreto cómo la innovación y la I+D pueden tener un impacto sobre el crecimiento. Es decir, si pensamos en países pobres, estos países pobres irán creciendo, digamos, de manera más o menos mecánica. Simplemente porque parten de tan abajo que convergerán en algún momento a un nivel de bienestar y de riqueza mayor. Pero si pensamos en Estados Unidos, si pensamos en países avanzados, ¿qué es lo que hace que estos países sigan creciendo? Y entonces ahí nos hacen falta más elementos como considerar lo que es la innovación, la I+D y estos temas. Luego pasaréis a enfocar más bien temas de países en vías de desarrollo. Y entonces lo que haréis será ver cómo se pueden estructurar primero ayudas al desarrollo y cómo se pueden estructurar, diseñar de una manera que permita valorar su eficacia de manera objetiva y a la vez eficaz. ¿Vale? Entonces hablaréis mucho de lo que es la evaluación de las ayudas al desarrollo. Y luego trataréis temas que están más relacionados con la evolución demográfica en el sentido de la fertilidad, cómo esto impacta sobre el crecimiento, sobre distintos modelos de crecimiento. La mortalidad, temas de sanidad y finalmente dedicaréis unas clases a analizar unos casos de África. Porque la mayoría de los países africanos son estados fracasados y porque hay excepciones y qué es lo que los hizo excepciones. Vale, bueno, esta asignatura se impartirá en catalán y tiene un libro de texto como referencia, que es de Xavier y de Robert Barro. Es un texto bastante avanzado, con lo cual yo no sé, igual os dará los modelos un poquito simplificados. Es un texto sobre el que estudié el primer año de doctorado, por ejemplo, así que supongo que os lo simplificará de alguna manera. Y de todas formas, la mayoría de las clases se refieren también a artículos originales que son incluso más actuales. ¿Vale? Evaluación, lo de siempre, a través de seminarios y un examen final. Otra asignatura, Economía Internacional 2. Mientras la asignatura de desarrollo, yo os aconsejaría que, bueno, tercer curso o cuarto curso, depende de vosotros, seguramente dominaréis más la teoría, los requisitos analíticos si la hacéis el cuarto año, pero sé también de alumnos que lo cursaron en tercero y no tuvieron problemas. Esta asignatura yo la veo ideal tercer año. Es una asignatura que es la segunda parte de Economía Internacional. Yo doy la primera, que se enfoca más sobre comercio internacional y es obligatoria para economía. Esta es la segunda y va a abordar los temas de economía internacional, entonces la globalización, más bien correlacionados con lo que ocurre en los mercados financieros y las divisas y los efectos que estas variables tienen sobre las economías en su conjunto. Entonces, lo que veréis serán temas de inflación, tipos de cambios y regímenes de cambio, tipos de interés y política monetaria dentro de un contexto internacional, entonces en un marco más abierto, donde es fundamental saber si hay un tipo de cambio fijo o flexible y qué ocurre si hay apreciación o depreciación de la divisa y todo esto. Todo en un contexto de interdependencia, digamos, entre lo que son los países, los distintos países del mundo.
Trataréis también temas como el sistema monetario internacional y las áreas monetarias óptimas. ¿Ha sido el euro una buena idea? ¿No ha sido una buena idea? ¿Por qué? Y finalmente trataréis temas de globalización financiera y, como no, crisis financieras. Y por cierto, el profesor que impartirá esta asignatura, que es Julian Di Giovanni, estuvo trabajando durante varios años en el Fondo Monetario Internacional, con lo cual tiene conocencia directa de muchos de los temas que vais a tratar y entonces podrá añadir a lo que son las clases teóricas, digamos los elementos más teóricos que encontraréis en el libro, casos más concretos. De nuevo, el libro de texto es el Krugman, Ostfeld y Melitz en lo que es su segunda parte. La primera parte es sobre temas de comercio, la segunda es sobre temas de finanzas internacionales. Aquí también la evaluación, seminarios y examen final. La asignatura será en inglés. Y finalmente, la última asignatura, la de temas de macroeconomía. Igual que para temas de microeconomía, que os describió Rosy hace poco, esta asignatura pretende ser una introducción, digamos, a lo que es la investigación a la frontera en macroeconomía. Entonces, lo que veréis serán un cierto número de temas, pueden ser de 5 a 10. Ahora, en los últimos años siempre han sido 10 temas distintos, enseñados por profesores distintos, y en cada bloque de clases, de cada dos clases, lo que pretendemos hacer los profesores es daros una idea, enseñaros, qué sé yo, un modelo sobre el que estemos trabajando ahora o acabemos de trabajar, contextualizado en la literatura que se ocupa del tema que aborda el artículo, y estos temas pueden ser los más diversos. Ejemplos pueden ser el riesgo soberano, o sea, los riesgos correlacionados con la emisión de bonos soberanos y el riesgo de que haya impagos, Grecia, Argentina, y cómo la manera de solucionar estos casos de impagos, de defaults, puede impactar sobre los incentivos que tienen los gobiernos para hacer default o no, y qué impacto esto podría tener sobre la economía. Otro tema, los efectos macroeconómicos de las burbujas crediticias. De esto hablaría Jaume Ventura, por ejemplo. O Jordi Galí os podría hablar de temas relacionados con la política monetaria y el desempleo. Podréis trabajar con los últimos modelos de crisis financieras con Alberto Martín. O hablar del papel de la información en lo que es la política y las decisiones de los políticos en cuanto a políticas fiscales, políticas de reformas y esto. Yo en años pasados di clases sobre el efecto de la globalización sobre la desigualdad de renta. Entonces son temas que son muy diversos, se tratan a un nivel muy avanzado y tenéis que dominarlos todos porque en el examen puede entrar 3 o 4 temas y pueden ser muy, muy distintos. Y se suele extraer al azar el tema que será objeto de examen. Así que esto es bastante exigente, es una asignatura bastante exigente y para disfrutarla y hacerla de la mejor forma, yo os recomendaría que os lo dejarais para cuarto. Eso. Y será en inglés. Muchos de los profesores ni hablan castellano, así que, bueno, en inglés. Bueno, ya está. Si tenéis preguntas. Gracias. Bé, per acabar, la senyora Mercè Micola, del Servei de Carreres Professionals, ens parlarà de les assignatures de pràctiques en empresa. Sí. Hola, bon dia.
Jo us explicaré el Servei de Carreres Professionals. El que fem, bàsicament, es basa en tres pilars, el que són les pràctiques i la borsa de treball, el que és el Servei d'Orientació Professional i les activitats d'Skills, el programa Skills, d'acord? També us faré un petit incís del programa Alumni envers en aquest sector, d'acord? El primer que hem de fer per saber si podem fer pràctiques és estar matriculats a la universitat, d'acord? És un punt indispensable. Un màxim de 800 hores cada curs acadèmic podeu fer pràctiques, és a dir, fins al 23 de setembre, que és l'últim dia del curs, d'acord? Sempre han d'estar autoritzades per la universitat abans d'incorporar-vos i heu de cobrar un mínim de 5 euros hora, d'acord? Les pràctiques poden tenir crèdits o no, poden ser curriculars o extracurriculars, això ja es veu en funció de cada cas. Han d'estar sempre tutoritzades per part de la universitat i per part de l'entitat, d'acord? Haureu de fer una memòria al final de les pràctiques i el vostre tutor de l'entitat sempre les valorarà, d'acord? Els menors de 28 anys ja esteu coberts per l'assegurança escolar, d'acord? Si sou majors de 28 anys haureu de fer una assegurança privada. I també teniu l'opció de fer pràctiques internacionals. En el cas dels estudiants d'IBE, doncs suposo que us interessa bastant, podeu fer amb l'Erasmus pràctiques a través de l'OMA, de l'Oficina de Mobilitat i Acollida, o també hi ha diverses convocatòries que es van sorgint al llarg del curs que ho podeu mirar a la web, d'acord? Des del punt, ara que ja sabeu que podeu fer pràctiques, com ho heu de fer? Campus Treball és l'eina a través de la qual fem tots els tràmits, tota la gestió de les pràctiques. Aquí accediu a través del Campus Global, al menú que teniu a la part de l'esquerra l'opció Serveis, directament Campus Treball, i introduïu el vostre currículum. Fins que no tingueu el currículum introduït no podreu accedir a la cartellera i veure les ofertes que hi ha publicades. També hi ha una altra opció, que és buscar-vos vosaltres mateixos les pràctiques. Si sabeu que hi ha una empresa que està buscant estudiants en pràctiques o vosaltres us interessa fer pràctiques a una empresa en concret per algun motiu, també podem fer un conveni a través de la universitat, d'acord? Quan ja esteu d'acord amb l'empresa per a fer les pràctiques, ells simplement han d'accedir al campus treball i presentar la sol·licitud de les pràctiques. La universitat haurà de donar l'autorització i a partir d'aquí ja formalitzem tot el tema del conveni, de la documentació. ¿Vale? Només a nivell puntual, el 20% de les incorporacions en empreses es fan a través d'un conveni de pràctiques previ. D'acord? L'altre punt que us comentava és el servei d'orientació. Això, si no sabeu on encaminar la vostra vida laboral o us voleu presentar a una entrevista, voleu que us revisin el currículum, que us preparin una miqueta per a l'entrevista, podeu demanar cita a l'orientadora, tot a través de la web, i ella us fa un servei personalitzat en funció de les vostres necessitats i podeu accedir a aquest servei mentre esteu estudiant a la universitat i en un any posterior de manera gratuïta, d'acord? Finalment, el programa de Skills, que són les activitats que fem al llarg del curs, d'acord, que tenen quatre bases. Una és el mercat de treball, la cerca de feina o les competències d'emprenedoria. Són aquestes activitats que fem durant el curs, de com fer el currículum, quan venen empreses a presentar-se, fan tallers d'Excel o tallers de com accedir a aquella empresa, d'acord? També som els que fem organitzem l'UPFeina, que es farà el 16 de novembre, per també si us interessa passar-hi. I finalment, el que seria el programa d'alumni, que bàsicament amb el tema de les carreres professionals us interessaria en el sentit de que continueu tenint accés a la borsa de treball, d'acord, i també al servei d'orientació professional, d'acord? Per això us haureu de fer d'alumni premium. Teniu aquí el contacte a l'adreça d'email i qualsevol cosa que vulgueu contactar amb nosaltres, aquí teniu l'adreça nostra, el nostre email, el nostre telèfon, o també podeu vindre, si voleu, a l'oficina, al Passeig Pujades, d'acord? Bé, veig que ja arribem al final i es nota molt perquè ja ha desaparegut la meitat de la gent. No sé si hi ha cap pregunta per la Mercè. Bé, doncs moltes gràcies a tots per l'assistència i sabeu que si teniu dubtes, teniu contactes amb els responsables d'àrea i tal per aclarir el que convingui. Gràcies.